Bé, gràcies a tu, Andreu. Gràcies a tu, Andreu, per donar-nos una altra vegada l'oportunitat d'estar aquí, al Centre de Lectura de Reus, i gràcies a tots vosaltres que, bueno, tal com ha dit l'Andreu, tot i que estem en aquestes situacions que no estem acostumats a viure-les, doncs heu volgut assistir a veure'ns, d'acord? Gràcies, i esperem que us agradi una mica el que explicarem. De fet, el personatge que us volem presentar avui, l'Anna i jo, que és aquí, no? És a Nissim Ben Rubén a Gironí, conegut també com a Ran. En hebreu s'escurcen doncs els noms, i bueno, la R seria de Rabí, i la R i la A de Rabí, i la N de Nissim. És un personatge que no és gaire conegut, no sé si us sona, si el coneixeu, perquè em refereixo que hi ha personatges del judaïsme català que medieval que són més coneguts, com per exemple Nachmànides, Salomó ben Adret. Doncs bé, en Nissim sembla que no ressona tant entre nosaltres en el nostre dia a dia, i per això el volem presentar. Tinguem en compte també que no és un personatge fàcil d'estudiar, ja que hi ha moltes discrepàncies en molts fets de la seva vida, i el principal que ens trobem, per exemple, és en el seu nom. Tenim aquí que és Nissim Ben Rubén a Gironí, el que passa que de fet encara no tenim cap document que ens digui al 100% que hi va néixer a Girona. De fet, es creu que la seva família va venir de l'Andalus, segurament de Còrdoba, i bé, el seu pare ja estaria possiblement ben establert a Girona, i potser Nissim ja potser hauria heretat el gentilici, per dir-ho d'alguna manera, a Gironí del seu pare. Val? El que segurament sí, Nissim ja va néixer a Girona. D'acord? També és important la data del seu naixement. Si veieu en pantalla, hem ficat dues dates, 1290 o 1310. Això és perquè també hi ha dubtes. Si tenim en compte les dues dates de naixement possibles i la de la seva mort, el 1376, doncs seria possible que hagués nascut en les dues dates. Vull dir que no hi ha un desfalc de temps bastant important. De fet, si hagués nascut el 1290, hagués mort amb 86 anys, i bueno, no seria tampoc una edat molt exagerada de mort, tot i que es tracta de l'edat mitjana. I bé, també hem de tenir en compte la seva data de mort, el 1376, que això sí que ho tenim clar gràcies a un document que ara us ensenyarem d'aquí uns moments. Però el Nissim va morir a causa de la Pesta Negra de 1348, i potser també ens quadraria més això, que hagués mort de més jove a causa de la pesta. Per tant, personalment opinem, com la majoria dels estudiosos, que la seva data de naixement seria el 1310 i la de defunció el 1376. Abans d'ensenyar-vos aquest document en el qual us he dit que apareix la seva data de mort, voldria que també veiéssiu una altra problemàtica, que és les diferents varietats que apareix el seu nom en els manuscrits. Val? Veieu que la varietat de vegades és simplement d'una lletra, si és la S normal, si és la C trencada, però de vegades també és la vocal. De Nissim, que és com el coneixem, també li han passat a dir Nassim, o fins i tot a sota de tot veiem Assim, que no tindria quasi res a veure amb Nissim. Bé, doncs aquesta també és una dificultat que ens trobem a l'hora d'estudiar el nostre personatge, perquè bé, potser algunes vegades no hi caus en què s'estan referint a Sim, a Nissim, simplement no hi penses en aquell moment, i potser passes de llarg aquell document perquè penses que no s'estan referint al personatge que tu busques. Val? I ara sí que, a veure, ho ficaré primer. Aquest és el document que us parlo, en el qual surt el fill de Nissim dient que, bueno, es proclama com a hereu universal dels béns del seu pare, i aquest document l'hem extret de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, i bueno, va ser interessant perquè vam estar-hi l'altre dia consultant-lo, i tot i que també hi ha mesures
noves mesures, doncs encara no és impossible acostar-se a l'arxiu. També comentar-vos que les hores que estan tots digitalitzats, la majoria, aquest precisament no ho estava, però els altres que us ensenyaré sí que estan digitalitzats, per tant, si algú vol jugar des de casa a veure manuscrits, doncs també es pot fer. I bé, aquest manuscrit, el que ens interessa veure, no sé si ho veieu correctament, sí, vale. Les parts que hem remarcat en lila, la de dalt de tot seria on apareix Rubén, fill del mestre Nassim. Val? Aquí sí que tenim el nom tot sencer, amb S, amb M, o sigui, aquí podríem veure clarament que es tracta del nostre personatge. També és interessant, bueno, aquí a sota també torna a aparèixer Nassim, de la mateixa manera, tot i que tenim un corc que ha fet de les seves. Bueno, sí, la paraula aljama també, val? Són paraules que ens ajuden a veure que òbviament estan parlant del nostre personatge, el jueu Nissim. La següent part del mateix manuscrit és interessant per veure aquí com diu que el fill es declara hereu, d'acord, a dalt? Ah, no ho veieu. És que ho estic fent amb el ratolí, pensava que es veia. Bé, a dalt és on diu... Rubén és hereu, val? I bé, a sota, si podeu veure la paraula sabat també, d'acord? I bé, tot això us ho ensenyava, però tenim també el text en català. I les parts interessants són aquestes que us he comentat, que diu, aquí. Que és cert que jo sóc hereter dels béns del meu pare damunt dit, d'acord? Que ho he d'heretar jo. I també, important, la data, que aquí diu 9 dies del mes de sabat l'any 1376. D'acord? Doncs bé, si tenim en compte que el nostre personatge va viure durant les dates que hem donat, ens trobem amb un jueu que bé, que li toca viure en el segle XIV, en plena decadència del judaïsme català, i es va trobar de cara amb molts fets que van ocórrer en aquell moment. Val? El Concili Quart del Laterà no el va viure en persona, però sí que li va tocar viure el desencadenant que va portar aquest concili amb totes les seves mesures antijueves. Després també la disputa de Barcelona, que després van seguir aquestes polèmiques entre jueus i cristians, la revolta dels pastorets, que ja sabeu qui és perquè l'Andreu us ho ha explicat molt bé, i sobretot la pesta negra, que bé, li va afectar molt perquè, tal com us he comentat, va morir d'això, i també Nissim va lluitar bastant per aconseguir millores de les comunitats arran d'aquesta pesta negra. I bé, l'inici de les prèdiques de Vicent Ferrer, que després també ja significaran la conversió de molts jueus, i bé, al final ja aniran a parar amb el gran avalot de 1391, que va suposar la fi de molts cais catalans. El rei que va estar en aquestes dates, que va conviure, com si diguéssim, amb el nostre personatge, va ser Pere III el Cerimoniós, i bé, se sap que en la seva cort hi havia molts jueus, cartògrafs, astrònoms, i sabem que Nissim va ser un astrònom d'ells, que va estar dins de la cort, però sobretot va destacar també per ser metge. Pere III va sol·licitar els seus serveis en diverses ocasions, sobretot per curar els seus fills. I això, també tenim un document, que no és aquest, sí. No, és aquest, m'he saltat. Aquí. Sí. En aquest document doncs, veiem que és interessant perquè bé, el tresorer de la reina, Leonor de Sicília, li va pagar 100 sòlids a Nissim quan va estar a Barcelona curant als infants Joan i Alfons.
I aquí tenim també una vegada més en català, i la part en groc és on veiem que ho diu. Ítem donia mestra sim, jueu físic de Barquinona. Això, per mi li mana donar uns quarts dels treballats per ell sostinguts en les malalties que tingué en aquest cas l'infant Alfons quan estava a Barcelona. Val? Doncs això que us comento de les feines de... Sí, no. Aquí. Això que va estar, les tasques que va estar realitzant el mestre Nissim les va fer sobretot a Barcelona. Ell va néixer a Girona, però està documentat que ell va decidir marxar a Barcelona, i tenim diferents fonts que ho mostren, algunes cristianes i algunes jueves. Com a exemple de font jueva tenim una responsa de Simó ben Semà Duran, que va ser un deixeble seu, un jueu mallorquí, i ell descriu en un dels seus dictaments, una responsa, que després l'Anna ja us explicarà el que és, ell diu: el mestre Nissim el gironí que visqué a Girona i va ser mestre dels meus mestres. Això com a font jueva. I com a font cristiana tenim un document en llatí, que és aquest que us mostro en pantalla, i bé, aquí fa referència a uns jueus que estan dient que tenen una casa al Cayo Maiori Judeorum, que és el primer que tenim en vermell, i bé, ells diuen això, que la seva casa es troba al Cai Major i que limita per una banda amb la sinagoga i per l'altra amb la casa del jueu Salter i Gracià, que ara està ocupada per Nissim, per mestre Nissim, que és el segon quadret que tenim en vermell. Doncs bé, com hem dit, ell va estar molt vinculat amb la cort del rei. I bé, a part de fer totes aquestes tasques, també va estar, com us he comentat, molt vinculat amb l'aljama, i de fet va ser una gran autoritat pel que fa a la llei jueva. Tot el que és jurisprudència, la llei jueva, que és la halajà, ell va estar molt posat de ple i era una gran figura molt destacada en aquest tema. També va actuar com a dayan, que és el jutge de la comunitat jueva, i també Posek, que bé, és l'estudiós, com us he comentat, és l'estudiós de la llei jueva, de l'Halakà. I és curiós perquè, tot i que se'l coneix com a rabí, el que us he ensenyat al principi de Ran, rabí Nissim, doncs, tot i que és conegut així, sembla ser que ell no va ser rabí, almenys no de Barcelona, i almenys encara no se'ns ha presentat un document que especifiqui que ell va ser rabí o no. I bé, ell el que va fer sobretot va ser intentar continuar amb la direcció, dirigir la yeshiva o l'escola rabínica de Barcelona, i també continuar amb l'escola talmúdica que ja havien començat els seus mestres, però les dos personatges del judaïsme català molt importants, dels quals Nissim va rebre influència, que van ser Nachmanides i Salomó ben Adret. I bé, ell també, com us he comentat, va intentar que les comunitats jueves ressorgissin. En 1348, com hem dit, es va produir la Pesta Negra, sobretot va tenir uns grans episodis a Barcelona, a Catalunya, i es va dir que els jueus eren els culpables d'haver portat la pesta, i per això molts cais van començar a ser destrossats perquè els atacaven constantment. I ell el que va intentar va ser això precisament. De fet, va intentar fer uns acords perquè s'associessin les comunitats catalanes amb les d'Aragó, per si es tornava a produir un altre atac, doncs ells poder-se mostrar com a que estaven junts front a aquests nous atacs. I el que volien era precisament això, demanar nous privilegis, demanar ajuts econòmics per poder reconstruir els cais.
També demanar, com es diu, que els avaluadors rebessin un càstig. Sembla ser que aquests acords, que aquesta associació en catalano-aragonesa no es va arribar a dur a terme, però bueno, la intenció sí que hi era. I bé, tot i que veiem que era una persona amb molt poder, com per dir-ho d'alguna manera, el seu deixeble, el rabí Sheshet Parfait, també comenta d'ell: és el nostre gran mestre, el nostre rabí Nissim, Déu el guardi i el salvi, el gran jutge, el que està sobre el nostre poble per ensenyar als fills d'Israel la raó, la casuística del judici, i convé que el consultin tots els savis del territori. Val? Entrarem en aquesta part més endavant, ara que l'Anna explicarà què són les responsa, que és això que dic, que convé que tothom el consulti, això són les responsa, d'acord? I bueno, també cal tenir en compte que no tot van ser flors i violes, ja que també tenia alguns detractors dins de la comunitat. Una altra vegada el seu deixeble, Sheshet Parfait, és qui ens diu: vaig veure a Barcelona el nostre mestre, el rabí Nissim, quan va voler decidir sobre un tema i com alguns dels homes rics de la comunitat van oposar-se a ell i a refusar el seu consell. A Barcelona també el van empresonar, val? Sabem que hi ha uns episodis una mica confosos. Per una banda tenim l'acusació que se li va fer a tota l'aljama de Barcelona per complicitat d'haver robat unes hòsties, i aquest episodi van empresonar a molts jueus importants, va ser el 1367, a molts dirigents de l'aljama de la comunitat de Barcelona. I podria ser que també haguessin empresonat aquí a Nissim, val? Tot i que també se sap que un temps després el van tornar a empresonar, a no ser que fos aquest mateix episodi del robatori de les hòsties. Val? Hi ha diferents teories segons diferents estudiosos que encara no acaba d'encaixar aquest tema de l'empresonament. Tot i que també gràcies a una altra vegada el seu deixeble, el Sheshet Parfait, sabem d'aquest episodi de l'empresonament, perquè ell diu: fa cosa d'uns 5 mesos sorgiren entre nosaltres, els jueus, uns homes vils que denunciaren el gran rabí, el nostre mestre Nissim, Déu el guard. I 6 il·lustres de l'aljama, entre ells el savi Hazai Cresques, Déu el guard, el meu germà i jo mateix, Déu ens guard, i ens lliuraren a les autoritats. Encara som obligats a enfermar-nos per un delicte que no havem comès. Que Déu els recompensi, els acusadors, segons els fets. Val? I bé, també és interessant veure una mica la seva obra. Gràcies a la seva obra també és quan es pot conèixer una mica més aquest personatge, i sabem sobretot que té moltes obres de halajà, és a dir, de llei jueva, i també té diversos comentaris al Talmud. Sobretot també té un important comentari al Talmud de Babilònia, que de fet s'utilitza el seu comentari i no pas la de Rashi, que Rashi és més conegut per fer comentaris talmúdics, però en aquest cas s'utilitza el de Nissim. També tenim moltes cartes que es va escriure amb els seus contemporanis, molts piyutim, que són poemes en els quals ell explicava la situació de la comunitat jueva arran de la Pesta Negra, i també té bastants sermons en els quals ell mostra la superioritat de la Bíblia per sobre de la filosofia. Hem de tenir en compte que Nissim era un personatge més aviat tradicionalista, conservador, però sí que veiem que té un peu una mica cap a l'altra banda, com volent anar cap a la modernitat, però bueno, sobretot conservador. I per últim, de la meva part, no per això el menys important, sinó perquè ara l'Anna us explicarà més, les seves obres també es basen en la responsa o aquests dictàmens que ajuden molt a reconstruir el dia a dia d'aquestes comunitats jueves medievals. Hola, gràcies a tots.
Gràcies, Montse. Un responsum o un dictamen és un gènere de la literatura rabínica conegut amb el nom de Shelot Uteshuvot, que en català es diu preguntes i respostes, i aquestes són un tipus de consulta de caràcter epistolar que va iniciar-se a l'època dels Geonim i que encara està vigent a l'actualitat. Els jueus de la diàspora, en època medieval, no coneixien prou bé ni l'hebreu ni l'arameu, ni tampoc el text del Talmud. Per aquest motiu, recorrien els erudits de les acadèmies talmúdiques de Babilònia per a que prenguessin decisions sobre les disputes que sorgien dins de la comunitat, els problemes de l'Alacà, els temes bíblics, les tradicions, les creences o sobre opinions. Llavors, podem dir que els responsa funcionen com una font de llei o almenys com un precedent legal. Aquest pot ser consultat pels aquells erudits rabínics que posteriorment han de prendre les decisions legals necessàries a les seves regulacions. D'aquesta manera, el responsum pot ser incorporat als nous codis legals. Amb la difusió del coneixement del Talmud de Babilònia i el rol de guia dels Geonim, va fer que es desenvolupés aquest tipus de literatura a les terres occidentals, de les quals van sorgir autoritats legals competents tant al nord d'Àfrica com a la península Ibèrica, a França o a la Renània. Donada la dificultat i l'alt cost que tenia enviar aquestes consultes a Babilònia, ja fos per terra o per mar, va ser natural que cada vegada més preguntes que abans s'haurien pogut dirigir als caps de les acadèmies babilòniques ara es dirigissin a aquests erudits locals que estaven sorgint. Els responsa van encapçalar generalment d'una primera part o xelà, que és la pregunta, i aquesta conté una detallada exposició d'un problema o d'un dubte a resoldre. Va acompanyada de tots els detalls circumstancials que ajudin a matisar i a centrar la situació. La segona part és coneguda com a teixubà o resposta, és a dir, el responsum pròpiament dit, i el rabí consultat analitza el cas que li és sotmès sota consideració aportant un ampli ventall de cites bíbliques talmúdiques i inclús d'altres teixubots anteriors amb les quals fonamenta la seva opinió o dictamen final. En pantalla teniu un manuscrit del segle XVI que conté una responsa, un responsum del rabinissim que detallarem a continuació. El professor Yom Tov Assis va exposar en un article: "Poques comunidades medievales han sido tan afortunadas como las comunidades judías de la península ibérica en el caudal de fuentes existentes para el estudio de su historia". Què vol dir això? Que els responsa contenen informació molt valuosa sobre la cultura jueva i sobre els països on els jueus van viure. Inclouen la solució als dubtes d'ètica personal, negocis, relacions morals, socials, qüestions pràctiques de feina i oficis, de la casa, dels rituals, de la sinagoga, les costums, les festes, i també aborden qüestions més intel·lectuals sobre filosofia de la religió, astronomia, matemàtiques, història, geografia, el funcionament dels diversos òrgans directius de les comunitats jueves, la interpretació de passatges bíblics o de la Mishnà, debat sobre el Talmud o sobre la història del judaïsme. Una activitat important de la tasca de Nissim, com ja ha explicat la Montse, va consistir en la redacció i la tramesa de dictàmens legals en resposta a les consultes que li formulaven les persones que necessitaven assessorament legal per solucionar els conflictes o problemes que afectaven les diferents esferes de la vida i l'organització social i religiosa jueva de l'època. Les obres de Nissim van ser acceptades com a autoritatives ja durant la seva vida, i Sesset, un dels seus deixebles més destacats, ens informa que Nissim va ser el portaveu de la seva generació a qui es van dirigir consultes i es van sol·licitar les seves decisions. Tot i que només en sobreviuen 92 dels seus responsa, aquests ens proporcionen informació històrica i halàquica important. Trobem informació relacionada amb l'estat civil dels membres individuals de la comunitat jueva, qüestions relacionades amb contractes matrimonials, problemes sexuals dins del matrimoni, quan una dona no vol anar al llit amb el seu marit, referents al divorci,
matrimonis plurals o de concubinatge. Ens ofereixen també informació referent a l'estructura de la comunitat, referent al comerç marítim o al comerç del vi, en relació a les conversions al cristianisme, també sobre la manera correcta d'escriure un rotlle de Torà, sobre Nidui o l'expulsió breu de la comunitat, sobre la sinagoga i la vida religiosa, qüestions de puresa ritual, i també tracta la cerimònia de renúncia al matrimoni de l'Avirat, i també sobre la cerimònia de la circuncisió o la benedicció del vi, de la qual parlarem tot seguit. Ara faré un breu resum sobre tant la pregunta com la resposta que li envia una persona, no sabem qui, al mestre Nissim. El Mohel, que és la persona que s'encarrega de fer la circuncisió, acaba de realitzar la circuncisió a un nen i acte seguit beneeix una copa de vi. El dubte per l'interrogador és el següent. Qui s'ha de beure el vi d'aquesta copa que tot just s'acaba de beneir? Jo mateix? El bebè acabat de circuncidar? Algun dels presents a la cerimònia? La mare, que no està present i qui, per tant, no ha escoltat la benedicció? Se li pot donar de beure a un altre nen que ja estigui en edat d'entrenament o de complir els preceptes? Si ningú tasta aquest vi, la benedicció segueix sent vàlida? I totes aquestes preguntes les fa també amb un paral·lelisme sobre la situació en la qual un pare beneeix el pa a taula davant dels seus fills petits i així els educa en el compliment dels preceptes. La resposta del Nissim és molt clara i una mica tajante. No entenc per què m'estàs fent aquesta pregunta, perquè això està molt clar. Quan es realitza la benedicció sobre el vi, immediatament després s'ha de beure d'aquest vi. I ho ha de fer una persona adulta o bé un nen que ja estigui en edat d'entendre i complir amb els preceptes. Si aquest no és el cas, la benedicció s'hauria d'anul·lar i això no està permès, ja que seria com dir el nom de Déu en va. Ara oferiré una breu explicació sobre el ritual de la circumcisió i els diferents tipus de benedicció que existeixen. Faré especial èmfasi en la benedicció del vi. Realitzar el pacte de la circumcisió es considera el més gran manament perquè connecta directament el cos físic amb la divinitat i és un recordatori constant del que implica la missió jueva. La circumcisió és el signe obligatori suprem de llei i adhesió al judaïsme. El compliment d'aquest precepte reconfirma el pacte existent entre Déu i Abraham i l'incompliment és igual a l'escissió social. La Mishnà, el tractat Avot, ens relata un que viola el pacte del nostre pare Abraham no té participació al món que ha de venir. Es considera que el prepuci significa la imperfecció, doncs la perfecció s'aconsegueix eliminant aquest prepuci. El primer divendres, nit després del naixement d'un nen mascle, es du a terme la cerimònia Ben Sahor o Shalom Sahor per expressar l'alegria del naixement d'un nen. Es diu al Talmud de Babilònia, tan aviat com arriba un nadó al món, la pau arriba al món. En aquest divendres es reciten la Shema i diversos passatges bíblics, salms i altres oracions. A les comunitats orientals es reciten, a més, oracions especials en honor al profeta Elias. Més endavant parlarem perquè el profeta Elias és important. La vigília de la circumcisió es du a terme en una cerimònia, la Bachnacht, que vol dir nit de vigília, on hi ha espelmes, menjar festiu, oracions, estudi de la Torà, fins passada mitjanit. Abans d'anar-se'n els convidats, aquests reciten la Shema. El Mohel verifica la salut del bebè, aquesta vigília, acompanyat pel Sandek, que més tard explicaré què és, i altres amics que venen a felicitar els pares. Aquest costum més tard va associar-se amb la creença que era necessari protegir el bebè contra Lilith i altres esperits malignes, vigilant-lo tota la nit mentre recitaven oracions i s'estudia la Torà. A Salònica, aquesta nit se la coneix com a Beula o Vigília, ja que la mare està desperta tota la nit.
El ritual de circumcisió es du a terme el vuitè dia de la vida del nadó mitjançant un moel expert en una celebració alegre que marca l'entrada d'un altre mascle al jueu al pacte d'Abraham, tal com es diu al Gènesis. Aquest és el signe de l'aliança que s'ha de mantenir per sempre entre jo i vosaltres, és a dir, amb els teus descendents. Tots els homes hauran de ser circumcidats. Circumcidareu el vostre prepuci i aquest serà el signe de l'aliança entre jo i vosaltres. De generació en generació, tots els infants mascles seran circumcidats el vuitè dia d'haver nascut. La circumcisió es realitza en qualsevol moment entre la sortida i la posta de sol del vuitè dia des que el nen va néixer. En el cas, però, que hi hagi complicacions de salut, s'enredereix aquesta circumcisió que es realitzarà immediatament després es confirmi la salut estable del bebè. Tradicionalment, és preferible realitzar la circumcisió a la sinagoga després de l'oració matinal en un esforç per emular a Abraham, qui a l'edat de 99 anys va circumcidar-se a si mateix, despertant-se ben d'hora al matí a complir amb els manaments de Déu. Tot i que hi ha savis que consideren que si més tard hi haurà més gent a la sinagoga, és millor deixar-ho per llavors. Quanta més gent per celebrar, millor. La mare és normalment l'encarregada de portar el bebè al lloc on es realitzarà la circumcisió, normalment a la sinagoga, i un home i una dona que serveixen com a missatgers, els kevaters, seran els encarregats de portar el bebè al lloc de l'habitació on tindrà lloc la circumcisió. La mare li passarà el bebè a la dona, a la kevaterim, i aquesta a l'home, el kevater, que acostuma a ser el seu marit, però també pot ser el fill, la filla i el pare, la mare i el fill, o el germà i la germana. La mare no pot passar el bebè directament al seu marit, el pare del nadó, perquè després de donar a llum s'absté de qualsevol contacte físic amb el marit fins que deixa de fluir sang pel seu úter i compta 7 dies netes seguida de la immersió al micvé. Com que la circumcisió té lloc el vuitè dia, això encara no ha estat possible. La tradició designa una cadira per Elias, l'àngel de l'aliança, a cada circumcisió i es fa una oració en honor a aquest profeta. Això es fa perquè va haver un període durant el regne d'Israel, sota la influència del rei Acab i la reina Jezabel, que es va abandonar la circumcisió. I el cel d'Elias per persuadir els israelites per a que renovessin el pacte li va valdre el nom d'herald de pacte i d'aquí que es guardi sempre una cadira per recordar. Un dels assistents, el Sandec, té l'honor de col·locar el bebè en aquesta cadira mentre el Moel fa les benediccions. Un cop s'han fet aquestes benediccions, el Sandec aixeca el bebè de la cadira, li passa al pare del nadó, que el col·loca novament sobre els genolls del Sandec en una altra cadira, no la d'Elias, qui està degudament assegut i serà qui el sostingui durant la circumcisió. El Sandec ha de ser una persona pietosa, ja que les bones qualitats d'ells es creu que es transmeten al bebè. Aquest acostumen a ser els avis que reben aquest honor pels dos primers fills de la parella. El ser Sandec es considera una benedicció per a tenir una llarga vida. A més de tenir el Sandec, tenim el Sandec Mehumat, que és el que està dempeus. A aquest personatge també se li diu Amidà Lebrajot, que vol dir aquell que representa les benediccions, i serà l'honrat de donar-li el nom al bebè mentre el Moel recita les benediccions. La tradició d'anomenar el nen en el moment de la circumcisió és d'època medieval i el nom escollit pels pares es considera profètic. És per aquest motiu que és costum que la parella no discuteixi amb ningú el nom del seu fill. Inclús entre ells no poden dir-li pel nom al nen abans de la circumcisió. Aquestes benediccions que es fan es reciten sobre una copa de vi i dues vegades durant el nombrament del bebè el Moel mullarà el seu dit petit en el vi i col·locarà petites gotes d'aquest vi a la boca del bebè. El deure de circumcidar el nadó recau en el pare, però l'execució real la du a terme una persona degudament entrenada i declarada competent, el Moel,
tant en la teoria com en la pràctica, i que a més sigui de pietat genuïna. És per aquest motiu que el pare, que està dret al costat del Moel, li dona el bisturí a aquest, indicant d'aquesta manera que el designa com a missatger per a realitzar la circumcisió. En el cas que el pare del menor no el circuncidi, és el tribunal qui està obligat a circuncidar-lo, és a dir, si el pare no compleix amb aquesta obligació, aquesta se li aplica a la comunitat en el seu conjunt en forma d'una mitzvà o precepte general, tal com està escrit al Gènesi. Déu digué encara a Abraham, tu i els teus descendents de generació en generació heu de guardar la meva aliança. Aquest és el signe de l'aliança que s'ha de mantenir per sempre entre jo i vosaltres, és a dir, amb els teus descendents, tots els homes hauran de ser circuncidats. L'operació de la circuncisió consta de tres parts, la milà, la peria i la metzitzà. La primera, la milà, consisteix en que el nen està sobre un coixí i aquest sobre els genolls del sandec. Llavors el Moel li exposa les parts i ensenya al sandec com ha de subjectar-li les cames al bebè perquè aquest no es mogui. Llavors el Moel pren el prepuci entre el dit gros i l'índex de la mà esquerra, fent suficient força com per extreure el gland. Aleshores col·loca l'escut, que no sé si ho veieu, a la caixeta de dalt hi ha com dues argolles i al costat hi ha una cosa planeta amb un forat enmig. Allò és el que es col·loca sobre el penis del bebè per subjectar la pell. Es col·loca l'escut a la posició just abans del gland, abans agafa el ganivet i amb un sol moviment extirpa el prepuci. El ganivet usat normalment és de doble fil, tot i que també s'utilitzen els de cirurgia. Això completa la primera part de l'acte. El que teniu en pantalla, tot l'instrumentari, és del segle XVIII i del Iemen. La segona part, o perià, consisteix en que un cop completada l'escissió, el Moel agafa el revestiment intern del prepuci, que encara cobreix el gland, i amb l'ungla del dit gros i el dit índex de cada mà el desgarra per a que pugui enrotllar-lo completament sobre el gland i deixar aquest totalment exposat. I la tercera part, que és la metzitzà, és la succió de la sang de la ferida. El Moel pren una mica de vi a la seva boca i posa els seus llavis a la part del penis involucrada a l'operació i exerceix una succió per extreure la sang. Després expulsa la barreja de vi i sang en un recipient. Aquest procediment es repeteix diverses vegades. Això es feia perquè consideraven que al fer-ho d'aquesta manera, a l'afegir-hi l'alcohol del vi, s'evitaven possibles infeccions. A l'actualitat aquesta succió del fang es fa mitjançant un tubet. Un cop fet tot això, la comunitat resa per a que el pare compleixi amb les seves altres obligacions durant la criança del nen, com educar-lo, casar-lo, criar-lo i que tingui actes de bondat. Quan es completa tot el procés, els kevaterim retornen el bebè a la mare de la mateixa manera, el kevater a la seva esposa, la kevaterim, i aquesta a la mare. Després, la comunitat assisteix a un àpat festiu en honor a la circuncisió i aquest àpat es du a terme per prolongar l'alegre evacuació i perquè el manament diví sigui apreciat. Aquest costum es remunta a l'àpat que Abraham va preparar després de la circuncisió del seu fill Isaac, el primer nadó circuncidat el vuitè dia del seu naixement. Una altra raó d'aquest menjar festiu és que molts es reuniran per donar benediccions per la salut de la mare i perquè el bebè es curi ràpidament de la circuncisió. Segons la tradició, quan es convida a un menjar per celebrar el pacte, li correspon a aquesta persona de participar activament en ell, és a dir, ha de beure i ha de menjar el que se li ofereix. I és costum que el pare o el videll de la sinagoga anunciïn la festivitat sense donar una invitació formal. Tothom que hi ha per allà està convidat a gaudir de la cerimònia. I és tradicional que totes aquelles persones que participen en l'àpat es rentin les mans i mengin el pa. L'àpat pot consistir en carn, peix o làctics, però sempre s'ha de servir vi. Al final de tot l'àpat es reciten les benediccions d'acció de gràcies i benediccions específicament pel
pel Brit o el Pacte, atorgant bona salut i desitjos al bebè, als pares, al Sandec i al Moel. Per què reciten benediccions abans i després dels àpats? Està escrit a Salms: és del Senyor la terra i tot el que s'hi mou, el món i tot el que els qui l'habiten. És a dir, tot allò que existeix al món li pertany a Déu. I als éssers humans se'ls va concedir permís per fruir del món, però per a fer-ho abans l'han de beneir. I al Tractat de Berajot es relata que l'ésser humà té prohibit de gaudir d'aquest món sense recitar les benediccions. Tot individu que gaudeix d'aquest món sense beneir és considerat un estafador. Per tant, només després de dir les benediccions se li permet a l'home gaudir d'aquest món. Aquestes benediccions són les anomenades Birchot Ne'enim, o benediccions en experiències plaents. Llavors, els jueus, abans de dur-se un aliment a la boca, fan una petita pausa i reciten algunes paraules. Només aleshores procedeixen a menjar. Es transforma d'aquesta manera un acte prosaic en un de sagrat. Abans i després de beure, de menjar, reciten la berajà, una benedicció, alabant i agraint al Creador. Cada categoria d'aliments té la seva benedicció basada en la procedència dels aliments i la seva posició dins la tradició jueva. Els savis van agrupar tots els aliments i begudes en 6 categories diferents i van assignar a cadascuna d'aquestes la seva pròpia berajà rishonà, això és la benedicció que es fa abans de dinar, abans de menjar. Aquestes benediccions són la Birchot Motzi, o la benedicció del pa. El pa es considera pa allò elaborat a partir de les 5 espècies de cereals identificades pels savis: blat, civada, ordi, sègol i espelta. I per a que l'aliment es consideri pa, l'ingredient líquid ha de ser principalment l'aigua i ha de coure's al forn. Les masses que usen més oli o suc de fruites que aigua, com els pastissos, o que es fregeixen o es cuinen, no se'ls consideren pa. O sigui, la pasta que es bulleix no seria pa. A més de la benedicció que es fa sobre el menjar, el pa té un requisit especial, que és que rentem les mans ritualment abans de menjar-los. Després està la benedicció mesonot, que són els aliments que s'elaboren a partir dels cereals que hem dit abans, però que es fregeixen, o que són pastissos, galetes, cereals, pastes o cuscús, per exemple. Està la benedicció del Birchot Priaets, que és la benedicció de les fruites, i per la llei jueva la fruita es defineix com un fruit que creix d'un arbre perenne, que no renova el seu tall i que no creix massa a prop del terra. Per tant, les pomes, el raïm o els fruits secs i les figues serien fruites, però les maduixes, les síndries o els plàtans no ho serien. També tenim la benedicció del Borei Priadamà, o la dels fruits de la terra, que inclouen les verdures, les llegums i aquelles fruites que hem exclòs a les benediccions anteriors, com serien els melons, les pinyes o els fruits vermells. L'altra benedicció és de tots els aliments que no creixen al terra, seria la benedicció del Shehakol. Això inclou els productes animals, com la carn, el pollastre, els ous, el peix, l'aigua i totes les begudes, excepte el vi. I alguns aliments diversos, com els ceps o les llaminadures. La benedicció del vi és el Borei Pri Hagefen, que el vi té un significat especial a la llei jueva i és per aquest motiu que rep la seva pròpia benedicció. Aquesta benedicció es fa tant al vi com al suc de raïm. Al Shulchan Aruch de Josef Caro s'esmenten 3 pràctiques relacionades amb la degustació del vi. Diu: la primera, alguns sidurim instrueixen a la persona que va dir la benedicció sobre el vi de beure sal immediatament després de concloure la benedicció de la circuncisió. Altres acostumen a donar-li al lactant un tastet de vi després de la benedicció i consideren que la benedicció per la circuncisió del nen no constitueix una interrupció. D'altres assumeixen que l'oració pel vi no és hefsek, és a dir, no
no és una interrupció i per tant el vi pot degustar-se just després de la conclusió de la benedicció. Tot i que la pràctica comuna és beure's el vi després de l'oració pel nen, algunes vegades es veu després de la benedicció, es torna a omplir la copa i es torna a recitar la benedicció. És obligatori de vigilar que si es fa una benedicció no es produeix una situació en la qual ningú no tasti la copa beneïda, perquè si no incorrem en pecat per dir el nom de Déu en va. I quan una persona beneeixi el vi i no es begui, bé, això. L'oració del vi es recita sobretot a Shabbat i altres festivitats jueves, com la circumcisió. Quan la benedicció es fa en Shabbat o en aquestes festivitats s'anomena Kiddush, s'acostuma a usar una copa de plata per a recitar-la. Aquesta copa ha de tenir un mínim d'una capacitat d'un revit, això són 150 mil·lilitres, i després que la persona que oficia el Kiddush hagi pres el vi, distribueix el vi a la resta dels assistents que menjaran d'aquell àpat. Durant la recitació, el Kiddush es cobreix el pa amb una tela per treure'l simbòlicament de la taula, ja que, com hem dit, el pa ha de rebre una altra benedicció, que ha de realitzar-se abans del vi. Hola, sí. Aquesta ha estat l'explicació sobre el rabí, Nissim. I bé, com a conclusions podríem dir que, tot i no ser un personatge molt conegut, també va contribuir en el desenvolupament del judaïsme català medieval. Veiem que les seves responses, tota la seva obra és important, però les responses són sobretot, com hem vist, una font molt important per veure aquest dia a dia del judaïsme i de moments dins del judaïsme tan específics i tan íntims com podria ser una circumcisió d'un recent nascut. I bé, la gràcia dels manuscrits consultats és això, que és material que ens ajuda a veure a aquesta realitat, a l'existència d'aquest personatge. I no sé si l'Anna vol afegir alguna cosa més del que ella ha estat estudiant, sobretot, si has tingut algun... No, bé, ha estat molt interessant estudiar la responsa, però he après molt sobre circumcisió, crec que podria dur a terme una circumcisió ara mateix. Sí. Actualment ja existeix la figura de la Moelet, que seria el Moel femení, almenys a Estats Units, no sé si a Israel també, Andreu? També, diu que sí, vale. I els hospitals a Israel tenen una sala reservada per fer circumcisions també, no només es fan a la sinagoga, sinó que també pots portar el nadó a que te'l circuncidin directament a l'hospital. I res més. Molt interessant, tota la vida del senyor Nissim. I ja està. Moltes gràcies per haver vingut.